El silenci té soroll. Sí, sí que és veritat, sí. I no m'havia donat mai compte, d'abans de tenir aquesta edat, que el silenci tingués soroll. I ara sí que me'n dono compte. Sentir-se sola i una persona gran és molt trist. A més, per regla general, les persones grans estem una mica delicades de salut, almenys jo ho estic, i per mi estar sol és com si fos una malaltia. Amics de la gent gran és com una llavor, no? Que una llavor doncs, és una cosa petita, és una cosa senzilla, tu la plantes, no? Però que els efectes d'aquesta llavor poden ser molt grans. Seu et sol de sora baixa, dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Seu et sol de sora baixa. Jo total en tinc 96, 98. Començo a ser velleta i aquí tinc uns amics joves que me sento com quinzeanyera. Són tan dolços, són unes persones i estan tan per nosaltres. Perquè la cosa va ser molt difícil i no en sortia, i amb l'ajuda d'ells, del voluntari que em van donar, ja ho deu fer, bueno, ara ja no ho fa, però va ser que dius, soc una persona que pensava que no era ningú ja. El xa-xa-xa català està de moda, és una dansa com poques n'hi ha. Tothom la balla fent molta tabola, per tot el món farà ploure i tronar. No és pas cubano ni de Brasil, ve de la sardana el seu ritme gentil. Diuen que és fill del nostre Empordà i els gegants del Pi l'han après a ballar. Jo vaig tenir una mare 10 anys amb Alzheimer, en una residència, i vaig viure, jo no tenia ni idea del que eren els avis, jo havia treballat sempre i no m'hi fixava que hi havia gent gran. I a través de la residència em vaig adonar que hi ha molta gent gran sola que no té ningú que els vingui a veure i ni que els ajudi a anar al menjador. La gent que ha estat abans que nosaltres, la gent que ens ha obert camí, no? Estan oblidats, estan deixats de banda, no hi compten per la societat, això és una cosa que no comprenc. Quan pugui, em dedicaré a ajudar la gent gran. És com una injecció d'energia, no? Que surto d'una tarda que he estat amb una àvia, amb una persona gran, fent-li companyia, com si m'hagués carregat d'energia. Una bona bellesa és una bellesa acompanyada. No reposis ni un moment. Si remenes força estona, la barreja surt més bona. I el client deixes content. Remena, remena, nena. Una noia enllugat. Ens trobem amb vosaltres que tenim amics. Un amic costa molt de trobar. Nosaltres aprenem de la gent gran moltíssimes coses, a nivell humà t'enriqueixes moltíssim. Ells diuen que nosaltres també li donem carinyo. Jo veig, no sé si li dono carinyo, però jo almenys me'ls estimo molt. Vens ple de tot el que pots aportar, aquí et buides i te'n vas el diumenge marxarem ple de vivències, de records. Bona part de l'any això ajuda a passar el record d'aquests dies. El vostè sobre. De tu. Ja me pots fer la foto, reina, perquè jo soc una dona molt fotogènica. Perquè si passem 8 dies de vacances, són les millors vacances del món. Espera que parlo jo. Alegria, ses òrbites en sincronia i els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins la meva vida.